Hola i molt bona tarda. Des de Futbol 3 us parla en Carles i estem aterrant a la localitat de Platja d'Aro. Després de l'èxit que hem tingut a Sant Feliu de Guíxols, Futbol 3 aterra a una altra comarca gironina, en aquest cas a Platja d'Aro, que l'Ajuntament ens ha ajudat també moltíssim, tant com a Sant Feliu, i des d'aquí us volem convidar que des del dimecres 25 fins al 3 de setembre, és a dir, tot l'agost i el primer cap de setmana i l'últim de juliol, estarem aquí a la plaça Europa de Platja d'Aro, com podeu veure davant del pavelló d'esports i en el pàrquing principal de Platja d'Aro. Dintre del Futbol 3 hem adequat també unes canastes de bàsquet i hem posat una xarxa per jugar a futbol, tennis i futbol i també uns estics de hockey de plàstic perquè podeu gaudir de tots els esports que us agraden. Com bé sabeu, el Futbol 3 és un esport que està de moda i per això l'hem volgut portar aquí a Platja d'Aro en aquesta presentació. I com veieu ja estem descarregant tot el material i en breu us iré ensenyant doncs, tot com va quedant i els events que irem fent. També penseu que la primera setmana d'agost fem un torneig també, que és en col·laboració a l'Aro Cultural Esportiva i, bueno, i amb ells col·laborarem doncs, perquè puguin treure un benefici econòmic d'aquest event. Vale. Res més, doncs convidar-vos a que vingueu a jugar, que us divertiu i ja veureu com us ho passareu molt bé i bueno, i espero que tot això us agradi, ja us he informat de tot el que va passant. Us ha parlat en Carles des de Futbol 3, Platja d'Aro.